hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Terra Alta, un tast de patrimoni. És el projecte que vol donar a conèixer 6 municipis de la comarca a través d'itineraris gamificats. A través d'un dispositiu mòbil, la iniciativa posa a l'abast dels visitants una proposta de descoberta del patrimoni i d'alguns elements de la història de Caseres, Corbera d'Ebre, La Fatarella, El Pinell de Brai, Prat de Comte i Vilalba dels Arcs. La proposta convida el visitant a resoldre diferents enigmes distribuïts pels municipis. Només cal escanejar un codi QR i seguir-ne les indicacions. La resolució de tots els enigmes té com a recompensa un obsequi. És en realitzar unes experiències turístiques digitals gamificades, amb això ja us estic dient que serà algo divertit per a tota la família, amb tranquil·litat, amb descans. Aquestes rutes als diferents municipis expliquen una història on s'han de fer uns enigmes i has d'anar anar responent cada enigma i quan acabes de respondre a aquest enigma tens la possibilitat d'obtenir un obsequi vinculat a lo que és el tema del producte agroalimentari local. El vicepresident del Consell Comarcal de la Terra Alta, Ramon Jornet, ha destacat que aquesta actuació vol destacar el patrimoni local lligat a la promoció de la producció agroalimentària de la comarca en base al web fet a la Terra Alta. I es va creure oportú encetar una actuació que permetés posar en valor el patrimoni local, lligat a la promoció de la producció agroalimentària de la comarca en base a la web fet a la Terra Alta. D'altra banda, el projecte, d'acord amb les possibilitats de finançament, vol donar un impuls a aquells municipis que presenten un menor nivell d'ingressos turístics en base de recaptació a la taxa turística. L'alcalde de Vilalba dels Arcs, Isidre Samper, ha destacat la riquesa patrimonial de la comarca. Per tant, hem d'aprofitar tots els recursos que tenim, no? De totes les civilitzacions i cultures que vam passar a veure aquí, i aprofitar aquest tema de l'impuls del patrimoni. La proposta s'adreça a públics de totes les edats i s'ofereix en català, castellà, anglès i francès. L'objectiu és acabar estenent aquesta proposta turística als 12 municipis de la comarca.